Continuem, seguim a la sintonia de Ràdio Clara, seguim així al lliure directe, a este espai que dediquem a les entrevistes i a la vostra participació, i anem a començar, com és habitual cada dimecres, amb l'espai de València Clara i Transparent, que realitzen les companyes d'ACICOM, de l'Associació Ciutadania i Comunicació, a les que ja tenim per ací a l'estudi. Bon dia! Espera que et punxen el micro, que si no, no... Ara. Ah, bon dia a tots i a totes els que ens esteu escoltant en directe, en streaming, o podeu veure el després, si voleu. Dir-vos que avui fem el programa número 58 de València Clara i Transparent. Això és un programa que dediquem a les persones i entitats que se preocupen i ocupen per millorar la societat i donar una visibilitat que en ocasions és negada o ignorada per altres mitjans. Avui fem el programa Francesc Fenollosa-Aitén, que fa la píndola pel valencià d'ACICOM i Tirant de Veu. Domingo Almiñana, que treballa també a la distància, preparant una sorpresa que estem veient, la base de dades de les més de 100 entrevistes ja fetes. I en l'estudi tenim a Manolo Tocha. Manolo, bon dia, al control. Bon dia, cada vegada menys al control. Cada vegada més descontrolat. Bueno, això també a vegades és bona senyal. D'ací res més que aquest del tot, ja. Tenim també a Iago Martínez, que és alumne de pràctiques. Hola, Iago. De moment no te veu. El micro encara no se l'he deixat. Encara no té micro. Bueno, ell és alumne de pràctiques d'imatge i so del Centre Juan Comenius. I també, com no, tenim així a Juncal Concejo. Juncal, bon dia. Bon dia. Juncal és periodista, està fent les pràctiques en nosaltres, però és filòloga, és superactiva i a banda de que està present, pues també fa l'agenda d'ACICOM, l'agenda ciutadana, i també edita posteriorment els vídeos. I, bueno, i finalment jo mateix, José Ignacio Pastor, dirigint l'orquestra intentant que no desafinar molt. Anem allà a contar-vos el sumari. Avui tenim tres entitats superinteressants i potents. En principi tenim a la plataforma Justícia Fiscal, que ens parlen de la campanya Justícia Fiscal i Justícia Social. Tindrem a Ximena Medina Mejía i a Salvador Penalba, que ara en seguideta vos els presentem. Tindrem també a CAMDE, la coordinadora d'Associacions per la Memòria Democràtica del País Valencià, que, a més, venen com motiu, sabeu, d'estos atacs que n'hi ha a la memòria i plantegen una concentració per a demà dia 28, Dia de la Memòria Democràtica del País Valencià. I tindrem Àngel González, almenys, que és el seu president. I, finalment, tindrem el xerrem amb Dones Grans, una associació potent de dones que porten molts anys donant canya, i vindran a parlar del seminari que fan ara, que acaba de començar, Què pinten les dones? Estarà Mila Belinchón, que és la directora o coordinadora del seminari, i Raquel Teruel, la presidenta de Dones Grans. Finalment, entre col i col en Sisam, i tindrem l'agenda ciutadana, que Juncal mos dirà, i la píndola pel valencià número 39, que després vos diguem de què va. Anem allà. Bueno, per cert, teniu sempre el telèfon obert, 601-27-44-74, repetim, 601-27-44-74, que mitjançant WhatsApp o Telegram podeu fer-nos aplegar les vostres parers, preguntes, suggerències als que estan presents, etc. El tenim en directe i, per tant, podem fer això. I res més, podeu seguir-nos en el canal de YouTube d'ACICOM, teniu també una sèrie d'elements del qui és qui i, bueno, pues res més. Així que anem allà. Bueno, què millor que, parlant de transparència, parlar de justícia fiscal, que és justícia social, i tenim així a la plataforma, bueno, a representants de la plataforma que estan fent un treball ja de molt de temps i de més. Ximena Medina Mejía, bon dia. Bon dia. I Salvador Penalba, bon dia. Bon dia. Bueno, com sempre, presentem a les persones, perquè diguem que lo personal és polític i, per tant, és molt important saber d'on venim, què fem i demés. Ximena és representant d'Oxfam Intermón, és membre de l'equip de coordinació de la campanya per la justícia social i té un llarg currículum que podreu consultar, però ella és llicenciada en dret, dona
classes, també algun màster sobre drets socials, i porta més de 12 anys formant part d'aquest equip tècnic d'Oxfam Intermón, i també ha tingut funcions de connexió, mobilització ciutadana. Actualment forma part de l'equip del programa de 50 al 0, que s'ha centrat en el treball d'incidència política i connexió ciutadana amb les àrees de la justícia fiscal i la protecció dels drets col·lectius vulnerables. I Salva Penalba és representant de Pobresa Zero i membre de l'equip també de coordinació de la campanya. Ell té una llarga trajectòria també. Clar, quan més anys tenim, veritat, Salva, tenim més trajectòria, però has demostrat, és el que mos toca. Has demostrat sempre una trajectòria en temes de cooperatius, en temes d'innovació, en temes socials. I bueno, des que t'has jubilat, a més, pues, has augmentat l'activitat en un montón de qüestions. O sea, has estat d'assessor en l'Ajuntament, però sobretot has estat, des que t'has jubilat, en Pobresa Zero, la campanya de justícia social. També vas estar en Pentant Constituents València, no al TTPI, no als TCI, Economia del Ben Comú, Càritas, etc. Bueno, realment una vida plena dedicada també a millorar la societat. Bueno, jo la primera pregunta que vos fem és, Ximena, per què decidisses formar part de la plataforma? O sea, com aplegues a aquest compromís personal de dedicar-te a activitats de transformació de la societat? Bueno, es personal porque soy yo un activista, me considero como tal, y ya cuando trabajas en una organización que te lo permite hacer, pues ya das las gracias incluso, ¿no? Bueno, desde Oxfam Intermón trabajamos muchísimos años ya en temas de desigualdad y siempre denunciando, ¿no?, temas de enriquecimiento, desigualdad, y sobre todo queríamos también tener una presencia en la comunidad valenciana. Nos encontramos felizmente con Salva Penalba y también con Paco Gaspar del Sindicato de Técnicos de Hacienda, hace 8 años ya, y decidimos un poquito seguir la senda de lo que estaba sucediendo ya en Cataluña, ¿no?, que fue la primera plataforma por la fiscalidad justa, y felizmente logramos también la complicidad de otras organizaciones y conformamos la campaña por la justicia fiscal. Y este es el 8º año que hacemos una actividad en torno al 3 de abril, que es el Día Internacional de Acción Global contra los Paraísos Fiscales, ¿no?, que es como la actividad que nos aúna, pero durante el año tenemos también otras actividades. Entonces, claramente está, justicia fiscal es justicia social y es nuestro rol comunicar esto, ¿no? Esto de los impuestos es algo que a todos nos implica, no está fuera del espacio de cualquier persona, está dentro, así que ese es nuestro rol y ahora queremos hacer un poquito más de pedagogía fiscal, ya que políticamente tenemos muy poco margen. Molt bé. I Salva, vos coneguem de fa molts anys, però bueno, contamos, com aplegues tu a treballar contra les guarides fiscals? Pues va ser un plantejament de coherència i de passos. Venim treballant des de fa molts anys en l'àmbit de les despeses socials. I això és molt important tindre-ho en compte, perquè no hi ha possibilitat de tirar endavant totes les despeses que són causes socials, bueno, despeses socials, causes socials, i sense que hi hagin uns ingressos que ho garantisquen. Com a més, en l'àmbit de la nostra Constitució està molt clar, bueno, molt clar no, ho diu clar, la interpretació que fan alguns, entre ells alguns jutges, deixa molt que desitjar en relació amb el que diu la Constitució realment, perquè allí se planteja el que deu de ser una aportació en funció de la riquea que cadascú tenga, progressiu, i al mateix temps que siga suficient el que al final de tota la conjuntura d'ingressos es doni per a fer front a tots els drets que tenen les persones. Entonces, en aquest context o en aquesta dinàmica d'ingressos i gastos faltava per apuntalar el criteri dels ingressos, perquè no hi havia un espai que lluitàrem per a... En aquest context vam entrar en contacte en el que és la plataforma catalana i en la madrilenya. Se duen aproximadament 2 anys entre ells. Com se diuen les plataformes, la catalana i la madrilenya?
En la catalana ho ha dit Ximena, perquè maticen un poc, però la de Madrid és plataforma per justícia fiscal. És a dir, que és un àmbit que la gent de Madrid assumeix un poc també el rol de contacte amb les Corts i amb els ministeris, i té perquè normalment allí també estan les seus principals d'algunes de les associacions o entitats que formen part de la campanya i de les plataformes, i entonces vam donar un pas. Vam entrar en contacte amb ells, ens vam llançar nosaltres, ens vam incorporar ja fa 8 anys, camí de nou. I des d'entonces venim treballant tot el que té que veure en l'àmbit de la justícia fiscal. Però jo voldria que explicareu aquest concepte de justícia fiscal, que en part també és un dret o és una idea que està plasmada en la Constitució per la proporcionalitat i demés, però en canvi sembla que els moviments de la dreta, els nous partits de la dreta, no? El que estan és suprimir, i pareix que és aparentment la justícia, la llibertat de que no pagar impostos, no? Conteu-nos quins són els conceptes essencials d'aquest concepte de justícia fiscal, perquè està molt bé, dos paraules que dius que estan molt ben unides, no? Conteu-nos. Bueno, de hecho es parte de nuestro documento constitutivo, ¿no? Justicia fiscal es aquella que garantiza los principios constitucionales. El artículo 31 de la Constitución española es progresiva, es decir, paga más quien más tiene, básico, no fundamental, sin embargo, es justamente lo que no sucede, redistributiva y suficiente, que sirva para financiar de forma sostenible y suficiente el gasto público, sobre todo políticas públicas y servicios sociales, que respete el principio constitucional de orientar la economía al interés general, eso es fundamental. Entonces, estos son los principios de lo que es justicia fiscal y lo que nosotros defendemos, ¿no? Puede ser muy básico, pero justamente lo básico es lo que menos se entiende, como decir, lo lógico no es común, lastimosamente. Entonces, partiendo de allí, desmenuzamos muchísimo, ¿no? ¿Qué significa? ¿Cuáles son las implicaciones? En la campaña decimos ya hace varios años, ¿no? España es un país que recauda poco y mal. Sí, sí, a més el PES heu denunciat, per exemple, que els impostos de les rendes de treball se molt, i en canvi les grans empreses s'eixen de rositas o tenen uns beneficis fiscals perquè tenen aparells darrere, jurídics, etc., o perquè la mateixa legislació, els lobbies, apreten ahí. Jo tinc que dir que és impressionant lo rigorós que és el treball que feu, perquè sou entitats que composen molt potents, però a la vegada heu aconseguit l'aliança i el treball amb tècnics d'Hisenda, o sigui, a tècnics que donen dades que són realment, o sea, com heu aplegat a aquest tipus de col·laboració? El plantejament d'origen a si mateixa, en el que és el País Valencià, va ser precisament el ficar-nos en contacte en la gent de Gesta i ficar-nos en contacte en algunes de les organitzacions que estàvem al voltant de tot el que és l'àmbit de la desigualtat. Què és Gesta? Perquè el que m'ho està escoltant no... Gesta són els tècnics, és un sindicat de tècnics d'Hisenda. Molt bé. Estan en tot el territori i són gent que són tècnics d'Hisenda que fiquen davant de lo que és la reflexió col·lectiva les discrepàncies que hi ha entre el que diu la Constitució i el que se va fent inclús en el marc d'Hisenda, és a dir, que ha hagut temporades on se feien i se prenien decisions en el marc d'Hisenda que eren contradictòries en el que té que veure en el que diu la Constitució des del punt de vista de la proporcionalitat progressiva per part de que qui més tinga més aporte, que això és molt greu i devia de tratar-se més durea de lo que s'està tratant. I després hi ha un altre component que nosaltres estem ficant damunt de la taula en este moment, que té que veure en una perversió de lo que és el sentit de la despesa relacionada amb els ingressos, que és lo que s'està fent en el marc de lo que tu comentaves abans. És a dir, hi ha partits
que se dediquen a baixar els impostos. O diuen que es baixen, i el qual és mentira. És a dir, ells baixen sols els impostos als més rics. Als rics. Als més rics. I quan més rics, més es baixen. En el qual estan contravinguent totalment el que diu la Constitució. A on o per què hem arribat ahí? Hi ha una interpretació de tot el que té que veure en l'àmbit fiscal en el marc de la justícia. Per què s'ha pervertit la interpretació de la Constitució en el marc de l'aplicació? Per tot una corrent neoliberal de pensament que trata d'esquivar en el que és enginyeria fiscal el pagar els impostos que es correspondria pagar. Què passa? Que hi ha un agravi comparatiu en el resto de la població que paguem el que ens diuen que paguem perquè és que no hi ha una altra forma d'entendre-ho. Entonces, per què hem arribat ahí? I darrere hi ha també una reflexió que fer. En el que és el marc de la ONU, que és l'espai on tots els països del món han ficat l'esforç de dur endavant el que és la declaració dels drets humans, ha hagut una identificació cada volta millor de lo que són els drets humans. I en aquesta identificació dels drets humans estan lo que s'ha vingut a dir primera generació, segona generació i tercera generació. La primera generació eren els civils i els polítics, que eren els que primer se van tindre en compte d'una forma directa. Després com per exemple? No, tots els que apareixen en la declaració de drets... No, els primers, no, sí, te vull dir, de primera generació. Sí. Intentem fer molta didàctica, sí. No? I en el que té que veure en la segona generació són els que s'han incorporat des del punt de vista econòmic, incloent el treball dins de la part econòmica, perquè és el marc on se donen i després, a banda dels econòmics, estan els socials i els culturals. I en una tercera generació, és a dir, quan la sensibilitat del món ha anat donant passos, s'han incorporat des de solidaritat. El plantejament de que tots ells se consideren fonamentals és una qüestió que no s'ha incorporat a l'esperit de la interpretació de la Constitució. Això és una bestiesa des del punt de vista humà. Clar. I una bestiesa des del punt de vista d'aplicar els drets humans. Dir que, però d'això se retrauen els partits estos que diuen de baixar impostos en una irresponsabilitat total i els xutxes que fan una interpretació restrictiva de l'àmbit de l'aplicació de drets. Clar. I a més afegís els mitjans de comunicació i el run-run poc racional de que, bueno, pagar impostos i l'individualisme galopant que n'hi ha, etcètera, no? Jo voldria que mos centraren també en una crida que feu per al dia 3. A més, crec que seria molt interessant parlar, perquè, bueno, Ximena, a més, és professora d'un màster de drets humans, vull dir, que, a més, anunciarem que tenim una sessió del Cine Club en la qual ella vindrà i alumnat i demés sobre els drets socials en general i com el moviment d'indignació, però sobretot jo crec que és molt important el que feu d'aquest didactisme de que entendre la racionalitat que tot el món entén, el que més té, més paga, ha de pagar més. Inclús sabeu que ha hagut unes declaracions dels més rics del món, alguns, que diuen hem de pagar més perquè si no això col·lapsa. No? És a dir, per tant, què plantegeu per al dia 3 i, a més, com la gent pot acudir perquè feu una jornada molt potent? I conteu-mos això. Sí, uno de nuestros objetivos en este año es contribuir un poco más y mejor a hacer pedagogía fiscal, ¿no? Necesitamos que la sociedad también incorpore estos términos y la fiscalidad sea defendida como un derecho también, ¿no? Que va a habilitar que podamos también acceder a estos derechos sociales y culturales que mencionaba Salva. En este sentido, el 3 de abril tenemos esta jornada, bueno, es un foro que hemos denominado Foro Ciudadano Justicia Fiscal es Justicia Social y hemos sobre todo convocado a organizaciones y movimientos sociales.
sociales, ¿no? Es decir, vamos a tener, esperemos, un buen grupo de personas y organizaciones convencidas. ¿Por qué? Porque creemos que es importante que incorporen la narrativa de la fiscalidad justa dentro de sus reivindicaciones, ¿no? Y está muy bien, porque me parlé de una trovada que es Foro Ciudadano. Exacto, ¿eh? Exacto. Ya hemos llevado 7 años dirigiendo la acción política más hacia la clase política, porque había oportunidad de hacerlo, pero nos damos cuenta que es necesario fortalecer el músculo ciudadano, ¿no? Si la ciudadanía no reclama justicia fiscal, si no tenemos claro que, aunque reclamemos mejores servicios sociales y que protejamos la sanidad pública y que protejamos la vivienda, si no hay ingresos suficientes, no va a ser efectivo, es así de claro. Si no hay dinero, ¿no?, ¿de dónde se van a cubrir esos gastos? Y tenemos que prevenir que justamente se recorten gastos o estas medidas fiscales que ha adoptado el gobierno valenciano recientemente, ¿no?, de dar propinas, por decir de alguna manera, con estas deducciones fiscales, mientras está reduciendo el impuesto de patrimonio y el impuesto de sociedades, creando un hueco en las arcas públicas importante. ¿Dónde se va a recortar? Esa es la gran pregunta, ¿no? ¿Por qué se va a recortar? Porque no hay ingresos suficientes. Claro. Porque se ha dado el lujo de recortar ingresos a los que más tienen, ¿no? En ese sentido, pues también hemos invitado a ponentes como Julen Boyaín, que es también una persona economista, experta, pero sobre todo muy pedagógico, ¿no?, que tiene varios programas en la televisión incluso, que nos ayude, ¿no?, a poder vincular, hacer ese vínculo de justicia fiscal con justicia social. Creemos que si todos los movimientos sociales incorporan la demanda por mejores ingresos, por una justicia fiscal redistributiva y que realmente sirva para repartir la riqueza y para financiar justamente esas demandas de políticas sociales, de servicios públicos universales y gratuitos para todas, creemos que podemos dar pasos adelante en este sentido. También, ¿Qué puede hacer el que vulga participar o vulga asistir? ¿A dónde hay que dirigirse? ¿Cómo se puede inscribir? Doneu la web también de contacto, en fin, facilitem que el que mos pugui escoltar done el pas a acudir al foro. Sí, está la información, está en nuestra web, justiciafiscal.cv, y también me imagino que estará en vuestra web porque os hemos enviado la información. Sí. Estará en el vídeo que farem y tendremos en la descripción. Recordeu-se que els vídeos de YouTube tienen para leer más, y tienen la descripción y tendreu ahí els contactes. Tendreu inclús el formulari per a fer la inscripció. Exacto. ¿Quant costa la inscripció? No, es gratuita. No cobramos impuestos. El únic problema que tenim és que és un número limitat de places, i per lo tant el que vulga assistir tindrà que manejar-se, fer la inscripció dins de... El més aviat possible. Exactament. Molt bé. Bueno, però si n'hi ha overbooking, seria bona senyal. Sí, exacto. Yo creo que hay espacio para todas. Estaremos en el auditorio del octubre, Centro de Cultura Contemporánea, el miércoles 3 de abril, desde las 10 de la mañana hasta la 1:15. Pues tendremos estas ponencias. Julen Boyaín, estará también Rocío Benavente de Maldita.es para que nos ayude a desmontar bulos y esta narrativa antiimpuestos. Contaremos con Juan Jimeno, que también es catedrático de Economía y fundador de Economistas Sin Fronteras y que es el actual coordinador de la Plataforma Estatal de Justicia Fiscal. Y tendremos ex-rector de la UNED. Molt bé. Y tendremos también una performance que creemos porque a través del arte, claro, exactamente, podemos hacer pedagogía fiscal. Contaremos con un actor que es valenciano, que es Carlos Maroto, que ya nos ha apoyado a Oxfam realizar unos vídeos, ¿no?, que hablábamos de una plataforma ficticia antiimpuestos. Así que creemos que hemos logrado tener un grupo de ponencias y también de hacerlo de alguna forma dinámico. Y bueno, también vamos a hacer otras cosas, pero este es importante. De les coses que són importants, perquè la gent que ve mos ajudarà a entendre i a conèixer algunes coses, en aquest moment des de Madrid s'està, el que és el conjunt de les plataformes, s'està manejant un apoyo o una col·laboració participativa a nivell europeu en relació en una iniciativa europea ciutadana. Molt però bé. Que molt bé. És part de lo que s'està fent. Una altra cosa que s'està fent a nivell nacional és el treball d'una guia didàctica per a escolars dins de l'assignatura de valors cívics
en l'espai de justícia fiscal. Molt bé. Entonces, ixa guia didàctica la tenim ja... Ensenya-la a la càmera que tens ahí. La tenim publicada, està publicada en castellà. En este moment estem fent la traducció junt amb els companys de la plataforma catalana i farem dos versions, la versió en castellà i la versió en valencià, en el nostre cas, perquè estem fent-ho conjuntament en funció dels un poc dels matisos que tenim per fer-ho al mateix temps de forma comuna. Entonces, que sigui intel·ligible per a tots, siguin en la comarca que estiguen. Jo crec també que una... Clar, nosaltres aboguem també molt per l'ús de l'audiovisual, no? I els mitjans estan donant notícia, però poc. Dir, com està la situació, per exemple, de la sanitat en el país més desenvolupat del món dels Estats Units? Dir, la gent se mor per els carrers, la gent no té seguretat social, no té, dir, això, així, i això gràcies, així està gràcies perquè paguem impostos, dir, i els impostos els dediquem a altra cosa, no? Dir, jo crec que són elements molt importants per a veure o com l'educació pública és, se manté. Dir, crec que també hem d'anar a posar exemples de dir que no estem boixos, sinó i com ho comparem la, què ha passat, per exemple, amb la pandèmia en la Comunitat de Madrid, com s'ha mort la gent en les residències perquè sol és el que tenia un segur privat el derivaven i els demés que les donaren. Vull dir, té que veure també amb un model polític respecte a la justícia fiscal, que és justícia social, perquè el contrari, no pot haver justícia social sense justícia fiscal. No? Vull dir, jo crec que hem d'anar a exemples que apleguen, perquè, clar, simplifiquen, diu, tot el món no vol pagar impostos. Bueno, tot el món no vol pagar impostos, clar, si els impostos són mal baratats, com s'ha fet a vegades, o són per la corrupció, està clar que també que té a veure, no? Però el tema que heu tractat en altres ocasions, de les guarides fiscals, com és possible que se puga permetre en Europa que n'hi ha que gent que tinga la pasta, o com pot ser que el nòvio d'una dirigent política tinga en guarides fiscals i faça trampes i que tinga estiga també imputat en una inspecció i no passa res. Dir, hem de canviar, dir, ser patriota, que diuen alguns, és ser també defensar a la gent més feble, no? I de més, o sigui, que seria molt important també, no? Sí, a ese respecto sí que hacemos un esfuerzo por hacer campañas, pero no logramos llegar así masivamente. De hecho, el ministerio en el anterior gobierno pues se hizo una campaña que me encantaba, que era presentaban cómo un estudiante puede llegar a cubrir su carrera, una persona puede acceder a servicios sociales y a la sanidad, y al final terminaba diciendo, no es magia, son tus impuestos, ¿no? Claro. Poniendo en valor justamente el valor social de los impuestos. Y también desde las organizaciones, no paramos de hacer vídeos, ¿no? Pero claro, nos falta así como llegar, ¿no? Y entonces estamos aprendiendo también de qué forma vincular y que la gente lo sienta, ¿no? Y decir, por ejemplo, alguien corría por Madrid Río un día que estábamos grabando los vídeos de sensibilización, era una plataforma ficticia antiimpuestos y se acercó a firmar. Entonces, claro, de pronto todos la cabeza nos hizo boom, ¿no? Y dice, claro, ya vivía en Andorra. Entonces, ya no, ella le parecía muy bien no pagar impuestos. Y la reacción de otra gente que estaba allí le dice, pues no puedes correr por este paseo, porque esto lo pagamos con nuestros impuestos, claro, ¿no? Claro. Entonces, cuando la gente hace ese clic, claro, creemos que damos un paso adelante. Si me permites, también sí, quería... Estem acabant de tenir, sinó sí, que remateu exacto, en el que vulgueu. Exacto. Son 8 años que estamos como campaña para la justicia fiscal. Esperemos poder estar más y poder también realmente avanzar. Pero esto es solo posible gracias a la participación de todas las organizaciones. Y quería mencionar que estamos en esa campaña. Vale. La Asociación Valenciana por la Economía del Bien Común, ATAC del País Valenciano, Comisiones Obreras, la Coordinadora Valenciana de ONGs para el Desarrollo, EAPN, FACUA, es nuestra última incorporación, el Sindicato de Técnicos de Hacienda, GESTA, la Intersindical Valenciana, la Campaña Pobreza Cero, la Red Enclau, Oxfam Intermón y UGT del País Valencià. Entonces, creo que somos unas muy organizaciones potentes, representativas, potentes, que cada una tiene unas agendas muy complicadas, pero logramos aunarnos para cada año denunciar las guaridas fiscales y exigir medidas a nivel estatal, autonómico y también a nivel europeo. Así que yo creo que a todas las organizaciones, y ojalá se sumen más organizaciones. Ese es el tema. El tema está en que tiene... La invitación es para todas las organizaciones, por eso es por lo que la jornada está planteada como foro ciudadano, y lo que pensem o lo que voldríem és que de tots els àmbits
on hi ha causes socials, estagueren algunes organitzacions almenys dins de l'espai de la campanya. Perquè és una forma... Ja sabeu, els que esteu escoltant, si no esteu entre les nominades que han sigut potents, vos animem a apuntar-vos. Nosaltres, com així com som xicotets i tots els anys ajudem un poquet, ara donen veu també, però cadascú pot fer algo, dir que totes les entitats, per xicotetes o grans que siguin, poden aportar, no? Sí, sí. El estar és recolzar directament i és una forma de fer una participació més extensiva a tots aquests àmbits. És a dir, totes les persones tenim molts problemes i els problemes se veuen reflejats en la vivenda, en la desigualtat... Tenir que tancar, sí, tenir que tancar. I, per tant, lo important és que estiguem tots en totes. Això seria lo ideal. Si tinguérem una agenda comuna a totes les causes, això seria... maravillós. Hem de convèncer també a la gent que està enganyada i pensa que lo de pagar impostos, que millor no pagar impostos, perquè diuen jo millor els diners a la meua bolxaca, lo millor jo ja me l'administre, perquè és una injustícia, realment. S'ha demostrat que pujar el sou, el salari mínim, ajuda a desenvolupar-se. Ara és incontestable les xifres de que Espanya ha crescut 5 vegades més que la mitja europea, a pesar de tot el catastrofisme que intenten dir que si el govern... que Pedro Sánchez se queda els diners en la seva butxaca. Però, home, com Pedro Sánchez? Esto es un sistema institucional. Esto es hisenda de tots i de totes, no és d'una persona, no? Vull dir, pense que és molt important el que esteu fent. Gràcies per vindre, gràcies per el treball. Animem a tot el món, ja sabeu, dia 3, jornada molt interessant, racional, però també... festiva o con altres llenguatges com una performance i demés. I donarem notícia en l'agenda que ara Juncal llegirà i, bueno, pues ànim i, bueno, pues vinga, que no quede ni cap organització o entitat que no doni recolzament. Molt bé. Moltes gràcies. Vos envieu les conclusions de les jornades i farem difusió també del paper. Anirem compartint coses. Molt bé. Moltes gràcies. Anem amb la primera part de l'agenda SICOM. Ara mateix està tinguent lloc la segona jornada de memòria democràtica a la Marina Alta, a l'edifici El Prado. Avui, per la vesprada, a les 6:30, tenim la xerrada col·loqui sobre el Pacte Europeu de Migració i Asil, que tindrà lloc a la Biblioteca Municipal, a la plaça dels Molins de la Vila, 9, a Sueca. També avui tenen lloc les jornades professionals a BECOE amb els ODS, per una cultura i un oci educatiu cohesionat, saludable i sostenible. Té una inscripció gratuïta i tindrà lloc al Centre de Cultura Contemporani Octubre. Avui, 27 de març, a les 7 de la vesprada, la 31a edició Premis Dones Progressistes, que tindrà lloc a l'Ateneu de València, al Hall, a la 6a planta. I també avui per la vesprada, a les 7, tenim la celebració dels 20 anys de Carena. Pots fer la teua reserva al 963-92-38-98. L'entrada són 15 euros i tindrà lloc al Teatre Micalet, al carrer Guillem de Castres 73. Fins així, l'agenda SICOM. Bé, ara, encara que ho hem dit en l'agenda, hem pensat que era interessant convidar a Mati. És la presidenta de Carena i fan un aconteixement molt interessant avui mateix, així que no sé si quedaran entrades o no. Mati, conta-mos. Hola, bon dia. Sí, encara queden algunes... Afortunadament s'han venut moltes, però encara en queden algunes. Sí, avui és un dia molt especial per a nosaltres, super especial, perquè celebrem els 30 anys de l'existència de Carena, que és una associació de suport als malalts de càncer, malalties greus, procés de final de vida, dol i a la família. Tot això... cobertura en aquest recorregut és la que fa Carena. I avui fa 30 anys que fem aquest treball. I ho celebrem amb una festa que estarà tindrà lloc en el Teatre Micalet, a les 6 de la vesprada, i que vindran pues, els artistes que ens han recolzat des de sempre, i que han estat al nostre costat. La veritat és que, bueno, se ho mereixen tot i volem fer-los un xicotet homenatge també a ells. I ells són Miquel Gil,
Carles Dénia i Pep Quimeno, el Botifarra. Estos tres han estat al costat de Carina des del minut zero. Molt bé. Pues dir-vos que Carina, hem fet alguna entrevista en ells. Moltes vegades se desconeix el treball que fan dia a dia. Estan a la plaça del Miracle del Mocadoret, al costat de la plaça de la Reina. Però, a més, moltes de les unitats d'oncologia tenen una persona que és psicòloga i que el finançament d'ella la fa Carina. És a dir, que fan un munt d'activitats i, per tant, gaudir, celebrar i recolzar. Per tant, podeu entrar en la pàgina de Carina, que és... La pàgina de Carina, Mati? La web de Carina, que no me'n recordo quina és, perquè jo soc la presidenta de Carina i no entre mai en la nostra pròpia web. Ara en seguida però, busqueu, que la trobareu. I si algú vol sumar-se a la celebració i a la festa d'esta vesprada, encara està a temps. Ens encantarà estar rodejats de la gent que sempre, d'una manera o d'altra, amb més dedicació o amb menys, han estat al nostre costat. Podeu acudir directament, però si entreu en la pàgina Juncal... Associacióncarena.com. Exactament, això és. Associacióncarena.com. Allí teniu també un telèfon. El telèfon per a reserva d'entrades. El telèfon? El telèfon per a la reserva d'entrades és el 963-90-2-38-98, crec que l'he dit bé. I... Ara, Juncal, si deu mirar. 963-92-38-98. Exacte. I eixe és el telèfon per a la reserva. Però se pot acudir directament. Exactament. Se pot acudir directament i traure l'entrada en taquilla a les 7:15 o 20:00. Perfecte. Bueno, pues moltes gràcies, Mati, que siga tot un èxit. Jo, malauradament, tenia l'entrada, però no puc anar perquè tenim patronat de la Universitat de València a la mateixa llestima. Hora, però, i me sap molt mal. Però, bueno, també la meva parella i una amiga i no sé què, a tot el món tenim que fer que aneu. Vinga, doncs mos trobem esta vesprà allí. Moltes gràcies i gràcies per la difusió i vos ho contarem. Molt bé, gràcies. Bueno, a continuació, sense solució de continuïtat, perquè anem fatal de temps, tenim a Cande, com us havíem anunciat. Bon dia, Àngel. Bon dia, Josep Ignasi, què tal? Àngel González és el president, és un lluitador que ha viscut en car pròpia i, bueno, pues, podem ensenyar ara a la càmera el document que mos porten, és un dossier molt interessant de lo que estan treballant en la gent jove. Per què hem convocat avui i, a més, dins del mogolló de coses que tenen, ha vingut Àngel? Bueno, Àngel, primer vull presentar-vos. Àngel és un lluitador antifranquista que ha patit en car pròpia la repressió, ha estat empresonat en la Model de Barcelona, però sobretot el que n'hi ha que veure és l'esperança del treball que ha aconseguit, que moltes entitats formen part de CAMDE, que no només la gent de les forces, que també és molt important, sinó que ha treballat tots els àmbits i sobretot el tema didàctic i educatiu. És a dir, com la memòria n'hi ha que estar present per no repetir-la. I avui, a més, una pregunta que fem sempre, jo me la sé, però vull que la comentes. Com dones el pas personal de tirar endavant a la recuperació de la memòria, a la memòria democràtica i demés? Què és el que en un moment concret dius? Escolta, perquè n'hi ha gent que ha dit, jo vull oblidar no vull ni contar-lo als fills, etcètera. No, però tu eres una persona que has donat el pas. Conta-mos. Va haver-hi, en el meu cas i en general, en el cas de tothom, de totes les víctimes del franquisme, una primera etapa, un primer període que el trauma te fa ocultar, oblidar-te, amagar, magatzenar en un calaix apartat del teu cerebre tot el que va passar, no? tot el que va ser aquella etapa tan negra de la dictadura. Però, bueno, això és un procés de superació del trauma que està ahí per a tota la vida, però se supera i, allà, abans de 2010, a partir del 7,
començaren a plantejar-nos els expressos polítics del franquisme, pues constituir associacions i començar a lluitar per la memòria democràtica i contra la impunitat del franquisme. Així, per exemple, se va imposar la primera querella contra el franquisme a Argentina el 14 d'abril de 2010, constituirem SEACUA, en fi, començarem, i ja després, aquí, pues, a l'any 2019, pensarem que calia fer un esforç per reagrupar a totes les forces memorialistes en una coordinadora, en una federació, que tot respecta la independència d'actuació particular de cada organització, però que crea, pues, sinergies de moviment, fortalesa, cara a l'administració, cara a l'opinió pública, convocatòria d'actuacions, documentals, publicacions, en fi, etcètera, no? I en eixa lluita estem, és una lluita llarga, i continuem en ella, i continuarem mentre sigam aquí vius. Molt bé. I una lluita cada vegada més necessària, perquè estos concòrdies que la dreta està fent, en Aragó hi era notícia, Castilla i Lleó, així també, Castilla i Lleó. Entonces, bueno, avui sobretot anem mal de temps, però anem al tall. Sí. Heu convocat el dia 28, és a dir, demà. 28 de març, mm-hmm. Dia de la Memòria Democràtica del País Valencià, mm-hmm. I en un lema, ni un pas enrere. Sí. En què consistís i fes una crida perquè la ciutadania responga a això? Mira, teníem prevista des de fa, pues, ja un mes, no?, la convocatòria d'aquesta concentració demà dia 28, perquè és el dia de les víctimes del franquisme al País Valencià, aniversari de la mort, entre cometes, a presó, empresonat, de Miguel Hernández. Val. El que va passar després, bueno, pues va ser el dimecres o dilluns passat, no me'n recordo, la setmana passada, quan PP i Vox, el senyor Llanos i no me'n recordo l'altre del PP qui era, van presentar 5 proposicions de llei. La més elaborada, entre cometes, perquè és un pamflet, però que la van llançar amb més força, va ser la llei de que anomenen de concòrdia i de derogació de la llei nostra de memòria democràtica del País Valencià. Per tant, aleshores, demà dijous, la concentració tindrà un caràcter no ja tan sols de commemoració de la diada de les víctimes del franquisme del País Valencià, sinó que estarà fonamentalment centrada en protesta i repulsa contra aquest projecte de llei. Sí que voldria dir algunes valoracions, bueno, dues coses, la gent que participarà, organitzacions, i una petita valoració. Aquesta concentració, que l'han convocat, com sempre fem, unitàriament, invitant a les forces polítiques i sindicals, vindran tots els partits polítics de l'art parlamentari democràtic, és a dir, progressista, diguem, PSPB, PSOE, Compromís, Podem, Esquerra Unida, no sé si en deixi algú, crec que no, i intervindran oficialment en la concentració. Tanmateix, els sindicats com Comissions Obreres, Intersindical, la CNT, la UGT, me diuen que vindrà, jo encara no tinc constància oficial, però en principi sí, Coordinadora Feminista, Acció Cultural del País Valencià, bueno, en deixaré alguna organització, però vull dir que tindrà un contingut de participació del conjunt del moviment polític i social progressista valencià, donant suport a les reivindicacions del moviment memorialista. Perquè, per això diguem que anem pas enrere, és una consigna unitària que tenim ahir des del 20 de juliol de l'any passat, en recordaràs, José Ignacio, claro, que esteu en ahir allò, i és un crit unitari, no?, de solidaritat entre totes, no?, perquè si ens toquen a una, ens toquen a totes, claro. No? Respecte a una petita valoració de la llei, però mira, vaig a ser, perquè no tenim temps, molt escuet. Per una banda, de vegades les coses formals tenen importància, no? I formalment aquesta proposició de llei de 7 fulletes a doble espai és un pamflet. No té cap rigor tècnic, ni jurídic, ni legal, és a dir, això sembla que ho hagi fet, no sé, un propagandista del feixisme. Efectivament. Tal com ho han fet. A banda ja de la forma, el seu contingut, bueno, pues és una negació absoluta dels fets tan històrics, tal com van ocórrer, intenten desprestigiar i atacar a la Segona República, per això diuen que començaran a l'abril del 31,
neguen les víctimes del franquisme, inclueixen en la mateixa proposició de llei a les víctimes del terrorisme, que ja tenen la seva pròpia llei, i a qualsevol altra víctima. És a dir, en principi, un senyor que tinga, no sé, l'hagin assassinat pel carrer, és una víctima que podria estar contemplada també, no?, en aquesta proposició de llei de Concòrdia. I, bueno, siguent sintètics, no podrà haver-hi mai concòrdia, com diuen ells, si prèviament no hi ha una restitució de la veritat històrica, de la justícia i de la reparació per a totes les víctimes, i per això sortim demà al carrer demanant això, que en definitiva és lluitar pels drets humans. Efectivament, i a més molt preocupant la situació, que a més diuen unes paraules aparentment amables, com Concòrdia, i ahir acusen al Partit Socialista de ser una organització criminal. És impressionant, és impressionant. I mentre el PP mira cap a una altra banda, el Bobby, que t'ha mossegat el gos, que malo que eres, gos, però ja està. Tot el que no són ells són criminals, assassins, radicals, sectaris, és per a ells, no? Eix és el propi, clar, el seu i molt, molt preocupant aquesta tensió que estan fent, que ja l'han experimentat en èxit en altres moments i en altres societats, per a tensionar la societat. La polarització. I en canvi diuen Concòrdia quan estan machacant la memòria històrica de persones que bueno, pareix ser que han paralitzat les forces, les... No. O no? Com està això? No. Perquè n'hi ha una llei estatal també que no poden... Així n'hi ha dues qüestions. Per una banda, el Botànic, dos dies abans de sortir, va deixar adjudicades, contractades públicament, mitjançant un procés de licitació pública i dotada pressupostàriament la partida, per a exhumar a 421 víctimes, des d'Alacant fins a Castelló. A Castelló, 250 números rodons, i amb això al cementeri civil de Castelló no quedarà cap víctima del franquisme sense exhumar. Que ja era hora, després de tants anys. Després de més de 80 anys. A Paterna també pràcticament quedarà exhumada tota el que tenim controlat de les 1.238 víctimes del paretó, no, del terrer. I acá té una situació més problemàtica. Però això el que volia dir és que això està contractat públicament i adjudicat i això no es pot tirar enrere. Va. Per tant, quan diuen que continuaran, estan referint-se, que m'ho han dit clarament, exclusivament això. Després no saben res. Després diuen que ja ho veurem. Ja veurem. Lo que està fet i per tant ells diuen que continuen, però no es pot tirar enrere. Que continue és molt difícil. També ens preocupava molt, això sí que és preocupant, per exemple, no, la qüestió de la identificació, perquè, clar, l'exhumació de les víctimes no acaba en l'exhumació. Cal exhumar i cal identificar a les víctimes per a tornar-les a les seves famílies. I més quan han passat 80 anys. Clar. Aleshores, el procés d'identificació per ADN és un procés complicat pels anys que han passat. Però aquí s'havia constituït un banc d'ADN en Fisabio Universitat, col·laborant Fisabio Universitat i l'antiga Conselleria de Qualitat Democràtica, de Memòria Democràtica. Ara això, la conselleria ja no existeix. Enguany està dotada pressupostàriament d'aquest conveni perquè ve de l'any 23, dels pressupostos que se van aprovar al desembre i està aprovat, però no sabem què passarà d'ací endavant. I clar, això és molt greu, perquè si no s'identifiquen a les víctimes que s'han exhumat, què fem en elles? És a dir, les famílies continuaran igual, sense saber exactament... Bueno, pues acabem així perquè anem fatal de temps, però recorda la convocatòria per a demà. Dia, demà, hora, lloc... Demà ens veiem totes i tots a la concentració unitària a la plaça de Manises de 10 a 20 hores. Vindran també, com sempre, per exemple, la Muixaranga de Torrent a fer-nos costat i altres actuacions, a banda de les intervencions de nosaltres i de totes les forces sindicals i polítiques que ens donen suport. Per tant, dia 28 de març, dia de les víctimes del franquisme, sí. I per tant, celebrem això, ho dic perquè si algú escolta en redifusió el programa, que sàpiga que el dia 28 és el dia que anem a celebrar, sí. I per tant, si ho escolta demà pel matí, pues que acudisca ràpidament a la vesprà a la plaça. Molt bé, molt bé, pues moltes gràcies, Àngel, per tota la feina que esteu fent i consolidant, i bueno, en aquests moments
de amenaces, de parar, de que ens volen borrar la memòria, pues, més que mai. La memòria i molts drets, de tot el conjunt de la ciutadania. No tan sols estan atacant a la memòria. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a tu i a vosaltres. De l'Agenda SICOM, recordem que demà a les 7 de la vesprada tenim la concentració per el Dia de la Memòria Democràtica del País Valencià, que tindrà lloc a la plaça Manises, a València. El 3 d'abril, de 10 a 1 i mitja, el Foro Ciudadano Justicia Fiscal es Justicia Social, la campanya per la justícia fiscal de la Comunitat Valenciana. Tindrà lloc a l'auditori del CCC l'octubre i podeu reservar la plaça a l'enllaç que deixarem a la descripció de YouTube. El 6 d'abril, de 10 a 11 i mitja, tenim el passeig tipogràfic per la Ciutat de les Lletres. L'eixida es donarà en l'Ajuntament. El 11 i 12 d'abril, el simposi des de l'utopia a l'educació transformadora. Inscripcions fins al 9 d'abril i tindrà lloc a la Universitat de Jaume I a Castelló. I per últim, el 13 d'abril, a les 11 i mitja, l'estrena oficial d'Estellers i Més, amb Dani Miquel. L'entrada són 4 euros i tindrà lloc al Centre Cultural Contemporània d'Octubre. Fins així, l'Agenda SICOM. Continuem en el xerrem i tenim avui, com vos hem anunciat, a Raquel Teruel. Bon dia, Raquel. Bon dia. I a Mila Belinchón. Bon dia. Bon dia. Bueno, Raquel ja és coneguda de nosaltres en el programa perquè és la presidenta de l'Associació Dones Grans i bueno, pues fan un treball preciós de seminaris de gran profunditat i ara heu tingut la sort de fitxar a Mila Belinchón. Exacte, bueno. Mila és catedràtica d'Història, jubilada, activista de la memòria també, que enllaça amb el que hem fet abans. Ella ha comissariat inclús algunes exposicions com a estudiants contra el franquisme i algunes altres activitats, però ara va sobretot coordinant un seminari que té un títol preciós, que se diu Què pinten les dones? Bueno, què pinteu les dones? Vinga, conteu-vos de què va el seminari i animeu a la gent, crec que porteu una sessió i la gent que vulgui encara enganxar-se i de més, i ara parlarem del contingut del seminari. Conteu-vos. Bueno, pues en primer lugar yo diría que las mujeres han pintado mucho. Lo que ocurre que han estado borradas de la historia del arte. De todas formas, yo creo que, bueno, cuando pusimos el título, quisimos, por una parte, recoger ese sentido coloquial de la frase, cuando decimos qué pinta este, qué pinta esta, un poco para expresar que de alguien o de algo que está fuera de lugar, incluso para expresar el rechazo. En este sentido, la historia del arte, digamos, pues ha rechazado, como decía antes, el trabajo de las mujeres, la aportación artística que las mujeres han realizado desde el principio de los tiempos, ¿eh? Y, por otra parte, queríamos centrarnos en la otra acepción más asertiva que hace referencia al trabajo que han hecho las mujeres. Y, como digo, las mujeres han sido artistas a lo largo del tiempo. Fueron artistas en la época clásica, fueron artistas en el románico, en el barroco, en la época neoclásica y en la actualidad. Y sin embargo, observamos que ni en los libros de texto, ni en los museos, en los manuales escolares, no aparece el trabajo de que han realizado estas mujeres en el campo, digamos, artístico. Se ha hecho lo que se llama el borrado de las mujeres. No son visibles. Bueno, yo creo que esto tiene muchas consecuencias de todo tipo, a nivel psicológico, a nivel social, y en el campo educativo esto es muy grave. Consideramos. Bueno, contamos algo de ¿Quién está previsto que intervenga? Pues mira, ya hemos realizado el 21 de marzo, fue la primera sesión, y la conferencia se titulaba Aprender arte con referentes femeninos, precisamente en la línea que estamos comentando. Se quería dar cuenta del papel
que en el campo del arte habían realizado las mujeres y también en otros campos, comentaba la ponente. La ponente era Ana López Navajas, que hizo... A més, treballat molt l'educació, ha estat al CEFIRE, ha treballat el tema dels llibres de text, no? Efectivamente, efectivamente. Y además, eso, tiene un trabajo muy bueno que están realizando, que vienen realizando desde hace tiempo, en el que recogen el legado de las mujeres en la historia del arte, pero también de la literatura, pero también de la ciencia, como de la música, digamos, en la música también, digamos, pues como propuesta para que el profesorado, precisamente por esa deficiencia que contábamos en los libros de texto, pueda tener, digamos, referentes femeninos. La siguiente sesión se titula De profesión artista. Es, digamos, pues algo que realizó una señora que estaba en el siglo XIX, que estaba realizando obras de recuperación en el Museo del Prado y tenía que firmar la obra y puso eso, de profesión artista. Esto la realizará María Ángeles Pérez. Tenemos también, digamos, otra sobre mujeres de vanguardia, arte y género en las vanguardias artísticas, porque se da la circunstancia de que concretamente en España mujeres republicanas, quiero decir, que abrazaron las propuestas de la República a principios de los 20, que fueron además compañeras de Lorca, de Buñuel, de Dalí, de Alberti, hicieron importantes trabajos, me estoy refiriendo a Maruja Mayo, me estoy refiriendo a Remedios Varo, etcétera, Ángeles Caso, y pasa exactamente igual. Sus compañeros, los podemos leer en los libros de texto y en obras, y estas mujeres han estado apartadas completamente. La propia Manuela Ballester, que tenía una exposición ahora en la NAU. Muy bien. Esta es otra de las mujeres, digamos, que el compartir, digamos, vida familiar con otros artistas, se las ha comido totalmente. Y sin embargo, hemos visto en la exposición de Manuela Ballester que tiene obras importantísimas y probablemente otras que no hizo. Bueno, tenemos también otra conferencia para dar cuenta del activismo artístico feminista en la Valencia del franquismo. Con esto queremos recuperar a varias artistas, pero fundamentalmente a dos, que son Isabel Oliver y también Ángela García, que realizaron trabajos pues con el equipo Crónica. Se adscribieron, digamos, a la línea artística del arte pop. Y conocemos, son desconegudes, totalmente. Efectivamente, y tienen una obra maravillosa, que tienen además obra en la Tate Gallery, en museos internacionales bien importantes. Creemos que hay que dar cuenta de otras mujeres. Bueno, pues tenemos también otra de las sesiones para, digamos, repasar el papel que el arte, cómo ha presentado el arte la maternidad. Entonces, bueno, pues desde una concepción más religiosa, la Virgen, el niño, etcétera, a otra, digamos, concepción más actual y más desde la perspectiva de las mujeres. Es decir, que ha resignificado, digamos, esta propuesta. O, por ejemplo, otra de las conferencias hace referencia a el papel o la presencia de las mujeres artistas en los museos, que bueno, es como bastante deficiente. O, por ejemplo, Tejiendo redes feministas, que es un poco una reflexión también sobre otros aspectos del arte centrados en algo que no se ha valorado, que es el tejido, por ejemplo. La última premio del Arte Nacional de Arte es Teresa Tejeda, que se dedica, digamos, a revalorizar el tejido. Bueno, pues esto lo hace Maribel Domènech y también un poco ver en este tejido de redes feministas el arte, digamos, en los ambientes rurales, que lo hace también, en fin, una persona
que ha estudiado mucho este aspecto y lo está trabajando, que es Clara Albacete. Y luego la última sesión se centra sobre todo en algo que se está comentando ahora, que es el tema de la descolorización del arte. Son reflexiones que se aportan de cómo hay que tratar, digamos, pues esto, las guerras del colonialismo que se realizó pues desde el siglo XIX, finales del siglo XVIII. Entonces, bueno, pues la última sesión para reflexionar sobre todo esto. Apasionante, apasionante. Apasionante. Y Raquel, venga, la gent que m'ho està escoltant i que no me vull perdre això, teniu encara vale, ni en places lliures, vale. Què tenen que fer? Vale, lo primero que tienen que hacer es entrar en nuestra web, que es seminariodemujeresgrandes.com, y ahí, bueno, navegando un poco por la web, verán dónde está el programa de este seminario en concreto y de los seminarios anteriores, que como ya dije la otra vez, llevamos 27 años organizando madre seminarios, tres seminarios al año, una media de 8 o 9 ponencias por seminario, con lo cual tenemos un montón, aunque en la web no está reflejado todo porque la actualizamos. Bueno, la cuestión, entrar ahí, está el programa, la forma de inscribirse, ¿vale? Y después nada. Una vez entran y han formalizado la matrícula, lo que hacemos es invitarles a entrar en otra página web que tenemos que se llama Enredadas, que la creamos a raíz de la pandemia, porque es una página mucho más interactiva entre la gente y nosotras. Y ahí lo que hacemos es que invitamos a la gente matriculada a un grupo que se crea especialmente en cada seminario para poder ver las sesiones, los vídeos que grabamos en el Colegio Rector Peset, que es donde nos reunimos los jueves a las 7 de la tarde, pues grabamos esas sesiones y la gente las puede ver porque la quiera ver otra vez, porque no haya podido venir o porque esté fuera de Valencia, que se nos da el caso. Todavía quedan plazas y, muy por supuesto, hay China que hasta inclusive seminario Mujeres Grandes, ¿eh? Sí. Seminario de Mujeres Grandes.com. Vale. Y podéis inscribiros, son 60 euros. 60 euros. 60 euros. Tot. I bueno, pues, i després teniu accés a, quan passa el seminari, a tindre tota la documentació. Exacto, també. Luego ya una vez pasa el seminario, claro, es verdad que verlo en persona no tiene nada que ver. No, es el mateix, no. Pero bueno, pero es una herramienta que nos está siendo útil. A més, jo anuncio que són conferències, però bueno, són molt interactives, és a dir, que la gent pregunta. Sí, tenemos una hora de conferència o tres quartos i després tenemos un debate. Un debate muy interesante. Que és molt interessant, que junten altres, que feu costat i per ser creu xarxa. Sí. Pues bueno, enhorabona, moltes gràcies, Mila, moltes gràcies, Raquel. Muchísimas gracias a vosotros, porque es que, claro, la difusión es lo principal para nosotras. Claro. Solo hi ha una realitat ahí, bueno, estem preparant una trobada de tota la gent que passeu per el programa i que hem fet vídeo perquè hem d'exigir el dret d'accés del grup social als mitjans de comunicació, que sí, és un dret constitucional. Sí, sí. Entonces estem ahí, encara que en els anuncis de la setmana passada sobre lo que pensen fer en Apunt i demés, sí, és molt preocupant. Sí. Yo lo único quería darle las gracias a Mila, ha sido una delicia el trabajar con ella. Ella, como coordinadora, nos ha presentado un programa magnífico. La verdad es que la primera sesión fue un éxito total y creemos que todas van a ser igual porque tienen es un programa muy potente. Bueno, pues yo también daros las gracias a vosotros porque es muy importante dar publicidad, digamos, a estos temas que en el ámbito de la Asociación Mujeres Grandes pues son conocidas y estas propuestas, pero a nivel más general pues probablemente no se conoce y creemos que bueno, darle publicidad es bien importante. Y también agradecer por mi parte a Dones Grands el haberme permitido, digamos, pues a llevar a cabo pues un seminario de este tipo que me apasiona como profe de historia del arte. Y además, que constantemente aprendiendo cosas, porque claro, sí, con ese plantel de profesores y bueno, es bestial, ¿no? Lo sí, que se aprende. Efectivamente, yo también. Muy bien.
No, y la mira, y la mirada de mujer que, te, sí, que tenemos en todos los seminarios, es que en este se ve clarísimo cómo las pintoras o las artistas han sido también, han tenido una mirada diferente. Y eso pues, es nuestro lema, la aventura del saber con mirada de mujer. Pues sí, muchas gracias y bueno, seguimos ahí en la marcha. A ver, muchísimas que gracias todo a vosotros. Y continuaré observando lo que feu e intentant participar també. Muy pues, bien. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Fins així el programa d'avui, però es queda la píndola pel valencià. Una píndola que tracta diversos temes, entre altres, es comença con el Dia Mundial del Teatre, que és avui. Dir-vos que la setmana vinent tenim confirmat la nova presidenta de l'Associació d'Actors i Actrius Professionals de Valencians, que vindrà a contar quins són els projectes que aquesta nova directiva tenen en marxa. Avui, Dia Mundial del Teatre, bases del Tirant Avant 2024, festival audiovisual ja quasi de gà per a dedicat als centres educatius, una píndola també sobre la Pasqua i distintes recursos com el dimarts de Pasqua, el dilluns de Pasqua, la mona de Pasqua, els cognoms catalans, un espai interessant també, i finalment el comiat con Salvador Espriu, El meu poble i jo i algunes característiques. Res més, el dia 3 tornem, encara que és pareix més festiu, però bueno, el dia 3 tenim moltes coses. Coincidirà el programa con la quantitat d'activitats que fa el seminari i el Foro Ciutadà que fa Justícia Fiscal és Justícia Social i res més. Fins així, clara i transparent i gràcies també a Ràdio Clara per l'acollida que ens fa. Adeu. Salut. Adeu. Col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Avui, dia 27 de març, és el Dia Mundial del Teatre. I així a la Viquipèdia ens diu que el Dia Mundial del Teatre va ser creat en 1961 per l'Institut Internacional del Teatre, l'ITI. Se celebra anualment el 27 de març pels centres ITI i la Comunitat Teatral Internacional. Diversos esdeveniments teatrals nacionals i internacionals són organitzats per commemorar aquesta ocasió. Un dels més importants és la circulació del missatge internacional del Dia Mundial del Teatre, a través del qual, per invitació de l'ITI, una figura important en el món comparteix les seues reflexions sobre el tema del teatre i la cultura de la pau. En l'entrada de la Viquipèdia tenim el missatge del Dia Mundial del Teatre 2016 de l'escriptor rus Anatoli Vasiliev. Però enguany el text del Dia Mundial del Teatre 2024 ha estat encarregat a l'escriptor noruec Iun Fosse. I vos convidem a llegir-lo. Es titula L'art és pau. I en un moment determinat, allà al final del text, ens diu que la guerra és una lluita contra l'íntim, l'únic, i és una lluita contra tot l'art, contra l'essència més íntima de tot art. He optat per parlar d'art en general i no de l'art del teatre en particular, perquè, com ja he explicat, tot bon art, en el fons, gira al voltant del mateix. Es tracta d'agafar allò absolutament únic, allò absolutament específic, i fer-lo universal, d'unir el particular amb l'universal en la nostra expressió artística. No es tracta de suprimir la singularitat, sinó d'enfatitzar-la, deixant brillar clarament allò estrany i desconegut. És tan senzill com que la guerra i l'art són oposats, així com la guerra i la pau són oposats. Llegiu, per tant, el manifest de L'art és pau, traduït per l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya, de l'escriptor noruec Iun Fosse. Píndoles pel Valencià. I aquesta setmana també s'han fet públiques les bases del Festival Tirant Avant Escolars 2024, que sabeu que està organitzat per l'AIFA, l'Agència d'Informació, Formació i Foment de l'Audiovisual. Podeu trobar les bases al mateix web del festival, tirantavant.cat. Sabeu que el Festival Tirant Avant, Bon Dia, Alumnat Audiovisual, és, amb 17 edicions, el festival de les produccions audiovisuals i sonores, elaborades per alumnat de diferents nivells de centres educatius dels diversos territoris del domini lingüístic.
Nascut com una secció dels Premis Tirant a la indústria audiovisual valenciana el 1997, el Tirant Avant té l'objectiu, des de la seva primera edició, de crear, formar i desenvolupar nous públics, sobretot infantils i juvenils, amb la finalitat de generar persones creadores i no únicament consumidores de produccions audiovisuals i sonores, uns dels llenguatges més habituals del segle XXI. Com a novetat enguany en les bases trobem els Premis Camacuc. Enguany la revista Camacuc atorgarà dos premis consistents en una subscripció anual per a un centre de primària i un centre de secundària que hagin treballat il·lustracions o grafismes en les seues produccions. Però hi ha més novetats en aquesta edició. Hi haurà també Premis València Clara i Transparent del nostre programa, justament a les produccions de podcast en ràdio que destaquen aspectes socials en els seus continguts. Igualment, hi haurà un premi així com a la producció videogràfica que destaque aspectes socials i de comunicació en el seu contingut. Però també el festival té un premi 100 estrelles que atorgarà a produccions videogràfiques o de podcast amb continguts estellesians. Significatives novetats, per tant, dins del festival Tirant Avant Escolars 2024. Per tant, ja ho sabeu, si entrem al web tirantavant.cat, podrem inscriure les nostres produccions elaborades per centres educatius d'arreu del domini lingüístic fins al pròxim 30 d'abril. Índoles pel valencià. Però bé, sabeu que aquesta setmana l'acabarem justament amb la festivitat de la Pasqua. La Pasqua, com ens diu així a la Viquipèdia, és un terme religiós que procedeix del llatí Pascae i aquest prové del grec Pasca, format a partir de l'hebreu Pesach, que significa pas. En el context cultural occidental, la Pasqua representa tant una important festivitat religiosa com la celebració de l'arribada de la primavera. En el nostre cas, tenim així el dilluns de Pasqua, que en molts llocs encara el celebrem, i que té una tradició ben estesa arreu dels països catalans i més enllà, i fins i tot el dimarts de Pasqua. El dimarts de Pasqua, o tercer dia de Pasqua, fou dia festiu, laboral i lúdic al País Valencià tradicionalment, on es va perdre durant el segle XX. És considerat com un dels tres dies de Pasqua valenciana, on són molt típiques les eixides al camp per a menjar la mona amb familiars i amics. I ja que parlem de la mona de Pasqua, doncs cal dir que és un dolç esponjós que sol menjar-se acompanyat de xocolata, ou dur i llonganissa seca. És una tradició que simbolitza que la Quaresma i les seues abstinències s'han acabat. És típic a Catalunya, les Illes Balears, el País Valencià i també Múrcia. Índoles pel valencià. I aprofitant l'actualitat que hi ha política en aquests moments així al nostre país, volem comentar els dos cognoms d'un dels polítics de la Generalitat actual, en concret del conseller d'Educació, Universitats i Ocupació, el senyor Rovira Jover, el senyor José Antonio Rovira Jover, o com el deu dir, José Antonio Rovira Jover, tot i que els cognoms, Rovira en concret, és un cognom evidentment català, que antigament s'utilitzava per a descriure la Roureda. Així tenim la pronunciació de Rovira. Rovira. I el significat de Roureda, que és un lloc plantat de roures. Roureda. Però és que també el cognom Jover, ja dic, pronunciat en castellà Jover, però que naturalment és un cognom valencià, un cognom català, Jover, Jover és un home de la gleva obligat a la prestació de jove. I així tenim la paraula jove, jove, que és l'obligació feudal de fer determinats treballs agrícoles o transports en benefici del senyor, una prestació personal obligatòria a una faena d'utilitat pública. I, com dèiem abans també, parell de bous que llauren. Per tant, la paraula jover també significa pareller. I així tenim el significat de pareller. Pareller. Persona que porta un parell de bèsties o que treballa amb un parell de bèsties. Bé, doncs, cognoms dels nostres polítics que són cognoms catalans. Rovira i Jover, amb les seues variants, Jover, etc, etc. Índoles pel valencià. Però volíem acabar el programa d'avui citant uns versos del poeta Salvador Espriu i Castelló. Poeta, dramaturg, per tant també va escriure obres de teatre, en concret, a petició de l'actriu Núria Espert, va escriure Una altra feta, si us plau,
i un poema al qual volíem referir-nos, que porta per títol El meu poble i jo, un poema musicat per Raimon i que així vos oferim en diverses versions del grup Obeses i del mateix Raimon. I volíem llegir dues estrofes centrals del poema. Diu així: tenim la raó contra bords i lladres, el meu poble i jo. Salvàvem els mots de la nostra llengua, el meu poble i jo. Així que ja ho sabeu, salut i bona Pasqua que tingueu. Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Això és Ràdio Clara.